A través de la implementació de realitat virtual immersiva a tractaments psicològics, es poden millorar els programes d'intervenció a persones condemnades a presó per delictes de violència de gènere. Amb les ulleres i gràcies al programa de realitat virtual immersiva per a interns i joves amb delictes de violència de gènere, els interns treballen l'empatia a través de diferents escenaris virtuals. La iniciativa també ha estat guardonada enguany amb el premi Prison Achievement Award, atorgat per l'Organització Europea de Serveis Penitenciaris i Correccionals. Estic orgullós d'aquest projecte perquè ha suposat una revolució a nivell de tractament penitenciari, especialment en l'àmbit de la violència masclista. Soc Nicolás Barnes, soc psicòleg de la Direcció General d'Afers Penitenciaris i soc l'encarregat dels programes de violència de gènere a les nostres presons. Bé, aquest tractament és diferent a altres tipus de tractaments per diferents motius. Aquesta metodologia el que incorpora és, o la novetat que té, és que no expliquem el que és empatia, sinó que el que fa és fer sentir a l'intern el que és l'empatia. Posem a l'intern a la pell d'una dona que pateix violència masclista i pot sentir a la seva pròpia pell que sent aquella dona a la que ell probablement ha agredit quan ha estat al fora al carrer. El valor afegit de treballar amb aquestes ulleres penso que té diferents valors. El primer valor és la perspectiva o la perspectiva experiencial, l'intern sent a la seva pròpia pell el que és l'empatia, i per altra banda té altres valors com és, per exemple, l'aspecte motivacional. Habitualment els interns és una feina dels equips multidisciplinars treballar amb ells amb motivació cap al tractament, no? Introduir aquest tipus de tecnologia, el que hem descobert és que facilita també l'acostament de l'intern al programa de tractament. Penso que aquest és un valor afegit molt, molt important a tenir en compte. I després penso que també té un valor molt important, que és el d'eliminar moltes barreres que de vegades existeixen als programes tradicionals. Per exemple, si nosaltres estem fent sentir a l'intern el que és l'empatia, això vol dir que no necessitem que li expliquem. I per aquest motiu estem eliminant barreres que tenen a veure, per exemple, amb la capacitat cognitiva d'entendre el que és l'empatia. No cal que ho entengui, perquè jo l'hi he explicat, sinó que ho sentirà a la seva pròpia pell. Nosaltres pensàvem que acostar les noves tecnologies als interns podria ser un tema complicat, no? Perquè ho trobaríem una cosa molt llunyana i que seria difícil fer-los que s'acostumessin a aquesta tecnologia. Però contràriament a això, la reacció ha estat molt interessant, perquè el que ens reporten ells quan fan servir la realitat virtual és un missatge d'agraïment i de que realment han connectat amb el seu delicte, no? L'empatia, molts estudis científics ens diuen que està directament relacionada amb la conducta violenta, i és per això que estem concentrats aquí. El que sí que podem dir és que no ens quedarem aquí, sinó que treballarem altres coses, com ara el reconeixement del delicte, la deshumanització cap a la dona, el control d'impulsos, etcètera.